Quina tonada més bonica. No hi ha res com una mica d'esperit nadalenc. Sí, nens i nenes, ja ha arribat el Nadal a Catalunya. Quina tradició més bonica. Els carrers s'omplen de llum i joia. Tothom frisa per donar i rebre els regals i a casa ens reunim amb la família per celebrar les festes menjant un bon plat de galets. Els més petits diuen el vers i a vegades els grans s'atreveixen a explicar alguna història. Em recorda aquella vegada que em vaig perdre al bosc. Coi, com es deien aquell parell de pastorets tan simpàtics? Trompicó? Roscalló? Cromanyó? Rovelló! Rovelló! Desperta, que ja és de dia! Tinc son! Va, hòstia, Rovelló! Espavila, que fa un fred del cagar, tio! Joder, quina ressaca! Un déu lluquet que la van fer grossa ahir. Warren, no vegis el Gandalf com li dóna la pipa, col·lega. Va, espavila, que fem tard. Vinga, aixeca! Espera, que em fa mal tot, tio. Ostres, lluquet, no sents una olor com de plàstic cremat? Ai, coi! Això mateix estava pensant. No fa llum, rovelló. Fotem al camp, que això és molt estrany. Mal rotllo, nen. Bueno, tampoc et flipis tu ara, Deu ser el Gandalf, que encara crema herbetes a la pipa. Hòstia! Què ha sigut, això? Ai, tinc por, lluquet. Però què? Ja m'han tornat a hackejar el directe o què? Ai, mira, si és un nino! Que mono! Espera, lluquet, no t'hi acostis, que és un nino diabòlic. Però què dius, Rovelló? Que no, home, que deu ser un nen del poble d'aquí al costat, va. Anem a preguntar-li com se surt d'aquesta merda de bosc podrit. Però què està passant aquí? Qui sou vosaltres i què esteu fent al meu directe? Lluquet, ara ens ha vist i ens està parlant, lluquet. Tinc por. Va, calla, burro, però què t'ha de fer por aquest nino de merda? Però com que nino de merda? Un respecte, que esteu al meu canal, Ninòfobs! Oi, quina mala llet que gasta aquest nino! Escolti, senyor Lino, no s'enfadi vostè, És que ahir vam sortir de festa amb el Gandalf i vam agafar un globus que, i ens hauríem quedar dormits aquí i ara no sabem com tornar. Però què vols, ni que merdes t'enrotlles, tio, que estàs en directe al meu canal. Però a veure, un moment. Amb qui has dit que vas sortir de festa ahir? Amb el Gandalf. Puto Gandalf, serà cabron? Què dius? Si és molt bon paio, el Gandalf. Bueno, està una mica tocant del bolet, però és un tiula. Calla, burro, que jo sé qui és. Que el coneixes, Rovelló? Ostres, no sabia que encara juguessis amb ninos, tu. Oh no, idiota. Ai, lluquet. Aquest és el nino aquell psicòpata dels punyals. Què? No sé pas qui és jo. Clar, és que no el coneix ni Déu perquè fa directes a Twitch en català, però et dic que està molt sonat, És el... Permeteu-me que em presenti, soc un nino esbojarrat que fa el friqui per les xarxes amb el nom de Pito Hype. Soc un geni influencer que ho peta ben fora al Twitch i em retiraré a Andorra amb el que vagi recollint. Va néixer amb un encanteri per culpa de Nintendo Hype i es passeja per les xarxes pensant-se que és molt gran. No sap que ningú se'l mira, ni el segueix ni li fot cas. Ara calla i no l'empipis o et fotrà un punyal al cap.
pots saber què és aquest xivarri? Ai, coi, si és en Pito. Escolta, Pito, d'això, allò de la castanyada... Puto Gandalf, però per què m'has tornat a hackejar el directe, cabron? Que jo no volia fer un especial avui, que això és un stream normal del Pito i a cagar. Bé, Pito, és que... Com t'ho diria, això? Pito, escolta'm, ara tens una missió més important. Sí, viciar el Rimbol, que tinc la colònia feta un fàstic. No, Pito, escolta'm amb atenció. Pito, ets el futur de Catalunya. Però què dius, iaio caganer? Ja t'has estat fumant els focs artificials una altra vegada, oi? Que ens coneixem, Gandalf, que quan t'hi poses no tens freno. No, Pito, tens una missió. La humanitat t'ha escollit com el millor streamer català del 2019. Ara ets el defensor de la llengua i la cultura catalanes a les xarxes. Però què dius? Que va guanyar el Pulga Tejada! Lola, la gent va votar el Rockstar. No. El concurs el vaig guanyar jo. Pito Hype, millor català streamer del 2019. Oh yeah! Gràcies. Vagin passant els autògrafs, sisplau. Molt bé. Calleu, insensats! Espera, nen! Friki, Frosty, o com te diguis tu ara. Escolta, posa música èpica que li donarem emoció al tema. Sí, el català està en perill d'extinció suprema. A TV3 ja no hi fan el Nadal a 3 bandes. La gent no se sap l'estribillo dels segadors i es pensen que el virulai és un virus maligne. La immersió lingüística és un fracàs i a YouTube tothom fa vídeos en castellà. La situació és crítica. Per això, tu i tots els streamers catalans heu de brillar amb força. Demostrar com n'és de gran la nostra cultura per la xarxa amb l'orgull i la responsabilitat de fer-ho en català. Ajuda'ns, Pito. Ets la nostra última esperança. Però, i quina culpa en tinc jo? Si sóc boníssim. Jo només sóc un humil nino de plàstic que comparteix el seu criteri i bon fer al seu canal de Twitch. Què he de fer jo ara? Oh, Gandalf, castellers de plàstic, un correfoc en directe? No, això no, que sóc inflamable. Espera, tinc una idea. I si faig... Ja ho sé. A part de Gandalf, que això serà espectacular.